hem de tenir en compte que l'entitat financera és l'aliat amb una cooperativa o amb una empresa. No, no, s'ha d'establir una relació de mútua confiança i s'ha de parlar de tot. No, no l'hem de veure dir, aviam com li enganyo perquè em dongui el crèdit i després pugui fer... No, si es comença d'aquesta manera, es podrà entrar amb la primera operació, però no s'entrarà en una relació de llarg termini i de confiança. Surtout que la coopération est ce que nous appelons en France et au Crédit coopératif la finance patiente par rapport à la finance spéculative telle qu'elle a pu déshonorer la profession dans le monde, eh bien, cette tendance-là de la finance patiente, je crois qu'elle a de très, très beaux jours devant nous. Voilà. Estem parlant de 30 anys, no s'han dedicat esforços a crear eines capaços de suportar el creixement del moviment cooperatiu a Catalunya. Ha quedat en la relació bilateral entre empresa, entre cooperativa i la banca tradicional. Uns més propers a nosaltres, altres més lluny de nosaltres. Aquesta és una gran diferència entre el vostre país i Catalunya.